Estan davant un pressupost de la senyora Armengol amb uns ingressos ficticis i a la vegada també amb unes despeses desmesurades i a més se retaen inversions mentre s'incrementen els alts càrrecs i assessors. Nosaltres hem repetit que la senyora Armengol quan va entrar en el govern va agafar una economia que anava a més d'un 4% de pujada i ara érem els números 1 d'Espanya i ara la senyora Armengol ja mos té a la cua de totes les comunitats autònomes d'Espanya. I això és algo que després se tradueix en tots els altres indicadors, ja sigui paro, ja sigui riquesa de la nostra comunitat autònoma, que hem pogut veure que som també dels que estan malament. He dit que tenim uns ingressos ficticis i ho repetiré cada vegada, i és que la senyora Armengol una vegada més posa en aquell pressupost d'obbers que sap ben cert que no vendrà. Infla amb 80 milions d'euros l'impost de patrimoni, diu que recaptarà 80 milions d'euros més dels que recaptarà, perquè amb una economia que està decresquent, o està creixent menys del que venia creixent, és impossible que ingressi més d'obbers. Això és de cajón. I després torna a posar 160 milions d'euros per un suposat convenis que té amb Madrid. Uns convenis que no són per lloc i que no té firmats de cap bolla. Per tant, d'entrada, nosaltres calculem que aquí, entre aquestes coses, té uns 360 milions d'euros de forat en el pressupost d'enguany, que s'acumulen en el forat que ja té en el 2019.